www.com/games/llevalat. Exacte. I una altra pregunta de l'Eduard diu: em podeu dir si el joc La fuga de Colditz és bo? A veure, pensava que diries que sí, amb aquest juego que has fet. El joc de Fuga de Colditz pertany als meus mites de la infantesa. Havia jugat moltíssimes partides de petit. Molt bo, m'agradava molt. Uns jugadors estaven dins de la presó de Colditz i havien de sortir. El que passa és que han fet una nova edició molt bonica, molt acurada, amb una caixa preciosa, fantàstica. Jo l'he jugat com a adult, m'ha agradat, però quan l'he intentat jugar a casa amb el meu fill, 13 anys, per tant ja tenc l'edat que jo jugava, a ell li ha semblat una mica, rascava una mica. Llavors jo crec que els que vam jugar en el seu moment ens agradarà, als adults ens agradarà, però no és un joc familiar. Els senyors de Digir trucaran, no rondiran, però per mi la que truquin i rondinin, cap problema, que acceptem totes les opinions. Oriol Ripoll, que marxem. Vull dir-te una última cosa. La setmana vinent, per si no hi arribarem tard, de l'1 al 4 de setembre, a Manresa hi ha la 8a setmana de Jocs al carrer. En el blog del programa pengem el programa. Pots anar cada dia